coses com aquestes passen doncs, perquè des del Departament d'Ensenyament doncs, també es té en compte les necessitats de professorat i les necessitats de canvi que hi ha en l'ensenyament. No? Llavors, el fet de que, per exemple, nosaltres, des d'una xarxa com Futura, puguem treballar com a família professional des de tots els instituts que ens dediquem al tèxtil i veure quins són els punts en comú que ens poden ajudar tant a millorar l'ensenyament a les classes com alhora incidir i apropar-nos a més a les necessitats de les empreses, doncs ens permet arribar a coses com això del que hem fet avui, que és una exposició de biomaterials, els biomaterials que són tecnologia de primera ordre, que nosaltres els podem portar a les aules i que nosaltres creiem també que podem fer tot aquest aprenentatge de cara al professorat, de cara als nous mòduls que s'incorporen a la formació professional a partir d'aquest estiu, com són el de sostenibilitat o el de digitalització, i que en definitiva activitats com aquesta ens apropen amb aquesta realitat industrial i ens apropen a poder-ho portar a classe. Llavors, doncs, el fet de que tinguem aquests espais de treball gràcies al departament i a les xarxes, doncs, bueno, doncs és una cosa que ens facilita molt la feina i ens va molt bé. Home, crec que els biomaterials són una aposta de futur i que estem obligats a incorporar realment. En el moment que ens trobem com a societat, hem d'intentar que tot el que fem com a producte textil tingui el menor impacte i que puguem fer productes que a la llarga, tot i impactar poc, no, o sigui, que desapareguin, no? Que no acabin en un landfill. O sigui, ho trobo tot un repte, no? Dissenyar amb biomaterials és excitant. O sigui, al final són materials que són nous, que quan hi treballem veiem que tenen complexitat, que s'han de tractar de manera diferent, no? I hem de veure quines són les maneres d'incorporar-les, a incorporar tots aquests nous materials dintre del món textil i de la moda o del retail, no? La nostra prioritat ara mateix és que tots aquests biomaterials no es barregin amb fibres sintètiques, sí amb fibres artificials, però naturals, d'origen natural, com podria ser doncs, el Tencel o el Sisel, bueno, molts materials que a poc a poc anem introduint. No? Som una marca multidisciplinar de disseny, més centrats en la moda, i com a marca conscient que som, creiem que els biomaterials cada cop tenen més ressò, hi ha més marques, persones que investiguen, i que nosaltres doncs, també com a responsables d'aquest món, no? Del tèxtil i de la moda, doncs hem de començar a introduir. Sí que és cert que ara estem en una fase de conèixer, no?, diferents propostes que ens estan presentant i hem de fer aquest pas, no?, de veure com ho podem aplicar a la nostra marca, ja sigui doncs, començant amb petites aplicacions o accessoris i veient com evoluciona, com per poder-ho introduir realment en una peça sencera o introduir-ho. Bé, no és el que s'ha de veure, no? És un canvi disruptiu que, a part d'aplicar-ho al producte, també s'ha de canviar la visió de la societat. Com a marca, també el que hem de generar és aquesta petita formació al nostre client, no? D'aquest canvi de consciència, no? Primer de tot, el que hem de canviar és la manera de pensar i com consumim, no? I a partir d'aquí, doncs, li donarem més valor a que hi hagi peces fetes amb aquest tipus de materials, no? I això és algo que a diari a la nostra botiga física, doncs, intentem transmetre als nostres clients i poder hem de fer aquest canvi de consum, consumir menys, donar valor a tot aquest esforç que hi ha darrere de tots aquests materials i de marques com nosaltres que intentem lluitar el dia a dia per sobreviure, no? I per fer aquests petits canvis que poder les multinacionals no estan fent, no? I en fan moltes veus però no ho fan real. Els que es deuen ens estem molt agraïdes de formar part d'aquesta exposició en la qual els biomaterials considerem que són una clau per tot el que és el futur de l'ensenyament i formar part d'aquesta exposició ens ha permès doncs, mostrar part dels nostres projectes que els tenim aquí i compartir amb altres dissenyadors i altres creadors molts projectes de biomaterials i que també els alumnes formin part d'aquests projectes és molt important per nosaltres perquè considerem que són el futur i que gràcies als nostres coneixements compartits i els seus coneixements en un futur seran els que obrin les portes a que els biomaterials siguin no una utopia, sinó que ja seran una realitat
en la vida cotidiana de las personas. Bueno, lógicamente, como cualquier empresa, las empresas textiles necesitan, una vez tienen un producto desarrollado, tienen que comunicarlo, tienen que venderlo, tienen que darlo a conocer, ¿no? Y bueno, pues nuestro papel dentro del sector textil consiste en aportar soluciones que hagan que esa comunicación continúe el discurso de querer hacer las cosas de otra forma, ¿no? Con una mayor responsabilidad. Y lo que ofrecemos son soluciones con biomateriales para poder hacer estas comunicaciones y que la ropa, si va a venir con un mensaje diferente, pues se vea arropada por este mismo mensaje, ¿no? Con otro tipo de elementos, ¿no? Entonces, desde el escaparatismo hasta los stands o hasta, puede ser incluso objetos de merchandising, etcétera, ¿no? Todos estos son objetos y soluciones que necesitan también las empresas de textil, y vemos que es un campo en el que hay mucho que investigar todavía, y nuestras soluciones se centran principalmente en este aspecto, ¿no? Porque venimos del diseño y es donde podemos aportar más. Laboratorio de fabricación digital, y dentro de FabLab tenemos una gama Fabricademy, y dentro de Fabricademy trabajamos con los biomateriales. So the students, they are trying to tackle different topics regarding sustainability, textile recycling and biomaterials. So for example, one of the students this year was working with the rooms. She was 3D printing different kinds of molds, trying to optimize and generate the growth of roots in combination with the wool waste to create different kind of embroideries. And during the project, she in the first place, she also like was focused on the growth itself, but then she was trying to optimize the whole life cycle of the material. So with the grass that was part of the growth, she cut it and combined it with the different materials that then she pressed and used it for different kind of part of the garment itself. And this material, I think it's interesting because it has only the cellulose, so there is no other additive instead of the color. Yeah.